situació és dramàtica. He d'anar a salvar el meu germà. Va, com puc traspassar els límits i transformar-me en un superguerrer? Vols saber-ho? Doncs molt fàcil. Primer de tot t'has de concentrar en aquest nou estat i per la transformació t'has de veure com a tal. Així m'imagino que sóc un superguerrer i ja està. Sembla fàcil. Concentra't bé per això. Ah! Bufa, increïble. És fantàstic, em sento en plena forma. Jo acompanyaré en Son Gohan a la Terra, però després també tornaré cap aquí. M'agradaria acompanyar-te. Malauradament, jo pertanyo a l'altre món. Encara que volgués, no et podria seguir. No saps pas com t'estimo. Estic tan orgullós de tu, fill meu. Gràcies, pare. No ens veurem fins d'aquí molt de temps. Fes una abraçada al teu germà de part meva. Compto amb tu. Ens has de salvar d'aquest monstre. T'ho prometo. Coratge. Preparat? Adéu, pare, adéu. Perdona'm, petit. Me n'he d'anar de seguida. No diguis res. Una cosa. Sisplau, Kibito, et vull demanar un favor. Em podries canviar el vestit que porto? He decidit portar la mateixa roba que el meu pare. Estic segur que anar com ell em portarà sort. I per què no? És ben fàcil de fer. Però si vols canviar el color dels pantalons, quedaria millor el vermell. No, gràcies. Vull anar ben igual que ell. Sí, és perfecte. Moltes gràcies, Kibito. Ara t'hauré de dir adéu. Em quedaré amb tu, però no pot ser. Pregaré per la teva victòria des del llunyà planeta del déu Neptú. Adéu-siau. Dóna records al vell déu, si no se sentirà ofès.